El Tastautors promet ser una mostra de la música d'arreu dels països catalans i així ho ha tornat a aconseguir. La tercera nit del cicle ha estat una barreja de territori, cultura i música. La primera cançó en sonar venia de la mà de Pere Figueres, un veterà del Rosselló i tot un emblema del moviment de la nova cançó. Fidel a la cançó d'autor, el seu repertori va mostrar la seva força reivindicativa. Entre melodies i apunts de guitarra es van recordar les figures de l'Ovidi Montllor, Joan Pau Giné o el poeta Josep Sebastià Pons. Així de la terra sóc obrer. I del nord al sud. Miquel Gil i Pep Jimeno Botifarra van demostrar ser una gran unió a l'escenari, com el nus de l'espectacle de música tradicional que van venir a presentar des de València. Ho van fer amb humor i complicitat, en una classe magistral on cada lliçó és un fandango, una seguidilla o una jota. Quan passes per lo rama, quan passes per lo rama, la música arribava a Cardedeu de la mateixa forma que s'ha mantingut al llarg dels anys, per transmissió oral. Les dues grans veus van compartir el seu equipatge musical amb un públic que no només escoltava, sinó també aprenia de la nostra cultura viva.